El partit entre l'Atlètic i el Polo, el més atractiu de la cinquena jornada de Lliga, ha finalitzat amb empat a 0. Un resultat que, per ocasions i arribades a l'àrea, els de Roger Pallarols han merescut guanyar davant del líder, que ha cedit el primer punt de la competició. Un estroc fallat pels de Can Sales ha pogut decidir aquest enfrontament. Com era de preveure, ha estat un partit molt tàctic, però on l'Atlètic, poc a poc, està recuperant les bones sensacions després de l'eliminació a Europa. Gaspar Baumartén ha tingut la primera gran ocasió per als groquinegres als 5 minuts, però el seu xut ha anat fora. David Alegre ha pogut avançar també al Polo, però l'agarenc s'ha trobat amb una gran intervenció de Marc Calzada. De fet, els dos porters han estat molt encertats i Oriol Fàbregas també ha evitat el gol dels terrassencs en els dos primers quarts. La jugada clau ha arribat en el darrer minut del tercer, quan Baumartén ha estat objecte d'un clàstroke dins l'àrea visitant. El porter del Polo, però, ha endevinat la trajectòria del llançament de Jordi Carrera. Aquesta acció ha esperonat el Polo, que, des del punt del penal, ha pogut emportar-se també la victòria. Al final, però, un punt per cada equip. És un partit per estar orgullosos, perquè hem tingut contra les cordes a tot un campió, un equipàs. Penso que és el que ja he dit, és el claríssim favorit per guanyar-ho tot, però això no vol dir que els altres ens traiem pressió de sobre. Nosaltres segueixo pensant que nosaltres juguem i entrenem per guanyar la Lliga i avui ho hem demostrat. Molt content del partit, de la intensitat que hem sabut mantenir 60 minuts i tenia molt clar que aquest equip, després de la IHL, allò havia de servir només per sumar i la veritat és que ha sigut així. És cert que ens quedem fora del Cau 16, que era un gran premi per tots, però això ens ha de servir per veure el que s'ha vist avui. Sí, jo penso que des de Bilbao i avui doncs, hi ha hagut un canvi brutal de tot l'equip, tothom sumant, tothom sent molt disciplinat tàcticament i hem fet un molt bon partit contra el Polo. Sabemos que era un campo súper complicado y bueno, a ver, según has visto el partido, nos vamos satisfechos, sí, porque el Atlético ha hecho muy buen partido, la verdad, y nosotros hoy no hemos estado com hay que estar para ganar un partido de este tipo. L'Atlètic ocupa la quarta posició amb 6 punts, però té un partit menys, el corresponent a la segona jornada de Lliga contra el Club de Campo a Can Sales per la participació dels de Pallarols a l'EHL. El disputarà aquest diumenge, que no hi ha competició.